la ISO 2000, no? Ja ho deies tu també. Diem el que farem, no? No sé si donen la ISO als partits, però si la donessin nosaltres la tindríem. Diem el que farem. Vull que se sàpiga quin és el control sobre els partits, que es pugui anar a una web i puguem saber què és el que succeeix. Vull que se sàpiguen les agendes dels representants públics, que no hi ha cap problema en què se sàpiga en qui ens reunim. Vull que se sàpiga, per què no, el patrimoni, de com entrem i com ens sortim de la política. Vull que se sàpiga perquè jo no tinc por de res. La pregunta és... Hem posat en el centre de les polítiques de seguretat a les persones, els drets i els deures de les persones, perquè hem fet una política global de gestió del risc, perquè el risc és molt més ampli, és el risc químic, és el risc a la carretera, perquè hem fet una política de memòria democràtica que no s'havia fet mai, que hem aconseguit dignificar un espai aquí a la ciutat on hi ha 700 persones enterrades i perquè hem donat un tomb a la protecció civil, que aquí és molt important. A Tarragona tenim el sector de la química i per tant hem posat la importància d'aquestes polítiques de protecció civil. Jo votaré Esquerra Unida i Alternativa Iniciativa Verds perquè és l'única formació política que es defensa com a treballadors, com a dona y como a gent ecologista. Porque entendemos que es la mejor política social, la que menos recorta los derechos de las personas, de los trabajadores, de la gente jubilada, la que creemos que va a crear más empleo. Jo faig campanya pel Joan Herrera i l'Hortènsia Grau perquè penso que a Catalunya necessitem un govern d'esquerres, progressista, en solucions d'esquerres, perquè penso que és important intentar treballar per trobar feina, hi ha molta gent que no treballa, i buscar solucions. L'única força política que ens dona garanties, que farà tot el possible perquè aquest abocador no es col·loqui al nostre territori i a més que connecta amb el sentiment majoritari de la gent d'aquelles contrades, és Iniciativa per Catalunya. Això ho ha demostrat amb la seva actuació institucional, amb els seus compromisos al Parlament i també amb la seva presència en totes les manifestacions que s'han fet al territori contra l'abocador de residus nuclears.